Hola, molt bona gent. Hola, molt bona gent. Hòstia, anava a dir un castellà. L'acostum, l'acostum. Hola, molt bona gent. Jo sóc en Toixi, estem aquí en un nou directe per al nostre canal de Twitch. Estem en un nou directe del Suicoden per al Sí. nostre canal de Twitch. Ara, tot funciona. Sembla que tot per al Sí. nostre canal de Twitch. Va, sembla que tot funciona, nois. Perfecte. Doncs el que us comentava. Deixeu-me posar un moment, com sempre fem, el directe, un directe en el telèfon mòbil. A veure, un segon. Ja sabeu que sempre em poso un directe en el telèfon mòbil per saber si tot va bé, no va bé, o el que sigui. Perquè a vegades la cosa va com va, fins que no ve algú, no t'avisa. I després és complicat. I després ho tinc de passar als... Tinc de passar als companys, en Rockstar i més gent, a veure si es volen unir. I res, comencem ara el directe un dia més aquí amb el... Amb el Suikoden 5, nois. Crec que és aquest, el directe. Com ho poso, ja sabeu que tinc aquí un suport. Que puc veure, diguéssim, puc tenir el telèfon mòbil aquí al costat. I quan comencem els directes i això, sempre ho poso, perquè així, si la cosa no va, va o no va i tal, per si la gent em parla, doncs jo pugui estar atent al que em diuen i això. Bueno, anem a passar-ho amb els grups. Anem a passar amb els grupets i si volen la gent unir-se, que s'uneixin i tal. O sigui que si es vol unir la gent que s'uneixi. Però bé, continuarem l'aventura tal com l'havíem deixat l'últim dia. Que estàvem a les cascada, a la cascada que ha de passar del poble, la cabanya de Castores. I bueno, que vam conèixer allà un tal Richard. Que, bueno, estava allà per, diguéssim, pensar en el que havia passat, i patatim patatam, i que fins que no parlés, bueno, que Muller, o el seu cap, li havia dit que no podia tornar, bueno, que havia d'anar allà per mentalitzar-se i totes les històries aquestes. Bueno, anem a començar, anem a veure què ens espera en aquest capítol 24. Sabeu que aquest és l'únic joc que estem fent amb una guia a part. Però no tot el rato, no, perquè la guia no és una guia de els passos al joc, o sigui, no és una guia de que t'expliquin els combats i tal, no, no. És una guia que només t'indica el moment que pots aconseguir personatges, reclutar personatges i la manera de reclutar-los. Per exemple, aquest en Richard ho vaig haver de mirar perquè no me'n recordava del tot bé. No, en Richard no, l'Harzred. Que vam tenir problemes amb l'Harzred. Aquell home gran que ve, bueno, un home gran que ve, buscava un llibre. I, bueno, me'n recordava més o menys que havien d'anar a la posada i tal, però me'n recordava de tot el moviment, sabeu? Anem a baixar una mica el volum perquè ja ho tinc molt alt en aquí els auriculars. I havíem parlat amb en Richard, si no recordo malament. Estàvem de tornada, ara. I crec que aquí no podíem fer servir el mirall. Crec que no podia fer servir l'espejo aquí. No es pot fer servir. Però tornem a anar amunt. Crec que perdem una mica el temps aquí ara. Per assegurar-nos que havíem parlat amb en Richard, eh? Bé, només faltaria que no s'hagués guardat en el punt que... Després d'haver parlat amb en Richard. I haguéssim de tornar a fer tot el procés. Vale. Xiu-xiu! Tenen envenenat tant de gai. Vale. Perfecte, nois. Bé, el triple ataque. Vale. Ja tornem a tenir 100.000 pots. Sí, que guai. Ara vindrà en compte. Ens diga i perdrà una mica de vida aquí amb el tema de l'envenenament. I després hem de fer tot el camí de tornada. I haurem de tornar a venir cap aquí una altra vegada. Hòstia, ens hauríem només tornat de vida? Vale. Mort d'en Zegai, no passa res. No, no passa res. Sí que passa per aconseguir experiència, no? Però... De vegades ressuscita, o sigui que no hi ha pas problema.
Mireu com s'ha aixecat. Ja, és un valent, en Zagai. Ara sí que anem a fer curar-lo, si cas. Rem habilitat. Tenim en Belkut allà a la reserva, eh? Com bé anem amb aquest equip, perquè en Belkut té nivell 36, si no recordo malament. Aquí tenim en Richard, que parlàvem. Oh, però no, no li diguem Muller, sisplau. Vale, ara, vale, ja ho havíem fet, doncs. Després amb Muller hem d'anar al castell, fer un viatge ràpid al castell, i tornar cap aquí. Aquestes parts, per exemple, són pesades. Que no puguis escapar d'una zona, és una merda. Vale. Hem anat a una altra vegada en Zagai. 34. Bé. Bé, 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 bé. Sabeu que surt la pica que ha pujat a nivell? Vale, està... Està envenenat. Està enverinat, a veure si... Si li passa ràpid. Ben protegit. Tallat. 34, ens creu cada vegada, eh? És bastant mal, eh? Ens creu. Ha fallat, en Zagai. 34, una altra vegada. S'ha tocadet, eh? 80, 86 de vida, només hi ha. Crític. Vale. Ens hem de tornar a curar perquè tenim en Zagai tocadet, eh? No, aquí. Aquí no. Ara. Mare de Déu. T'he posat aquí de fons l'Espanya-Alemanya, eh? Espanya-Alemanya a tela marinera. Quina pallissa. Vale, perfecte. Molt bé protegit, Zagai. Vale, bé. Bueno, aquests enemics encara... L'altre dia ho vam passar molt malament, eh? Vale, ben bloquejat, el príncep. Bé. Vale, ens agafa nivell 34. Vale. Van pujant, de mica en mica. Doncs hem de sortir d'aquí, eh? Això ens costarà. És una merda perquè aquesta gruta és llarga. I no surten molts enemics constantment. Bé, bé, bé. Mentre tots siguin així... Bueno, anem acumulant pots que ens són necessaris. Sort que no ens hem de preocupar, per exemple, per cap més mercader. O sigui, no hem de... Per aconseguir... Deixin tots els personatges, ara no hi ha cap més mercader. Com passava amb en Sairo i tal. Ja els tenim. Per tant, no hem de procurar tenir, jo que sé, sal i aquestes coses, ja està. Ara ja és tot equipament, pràcticament el que ens falta. Vale, no ens han enverenat, però bueno. Bé, Zagai.
Vale, guay. Trozo sumidero. Trozo sumidero es por una otra. Por una otra runa. Que bueno, ya se puede imaginar. No, los nombres son muy originales, eh. Pero al final la runa es runa sumidero. No te res més. Vale. Otra vegada he preparat. Bueno, aquest preparat l'únic que em prenyes quan t'envenen, quan t'enverinen. Si no t'enverinen, no hi ha pas problema. Però hi trobo un poquet. Que em prenyo més quan enverinen, el que dèiem. El problema de Zegui és que és molt lent, és el lent. Per exemple, en Beokut és molt més ràpid, va més bé, en aquest sentit. Hòstia, no sé si he anat per aquí. Aquí no hi ha res. És que ja investigo, ja que d'allò, ja investigo una mica també. Al final, si dels saps de memòria no és complicat, perquè al final és una línia recta, pràcticament. Bueno, estic investigant per veure si hi ha algun cofre o alguna que ens haguessin deixat. L'altre dia vam anar bastant a sac o venir cap aquí. I no vam investigar gairebé la cova. Bé. Més a gany. Després intentarem també fer la... Intentar fer el reclutament d'en Babaix, bueno, d'en Sorensen, més que res. Que vam veure que era aquell que estava allà amb en Babaix Estris. I la Lu, penseu que estem reclutant ara, també. Hem d'anar primer al pont giratori. A veure una mica de vent, després anar a Estris. Deixant anar amb en Soren, amb en Sorensen. I ens hem de treure dins i matar un boss i no sé quines històries. Vale. Bé. Tot el sumidero. Per aquí. Aquí no vam mirar, anant cap avall, a veure si hi havia alguna cosa. Ara ho mirarem, eh? Ara estem aquí, investigarem una mica. Anem molt bé de temps. Tot just a començar. Bé. Ens han envenenat, també. Envenenat, no. Enverinat. Perdem veu català, home. Vale. Bé, Vicky. Que mona la Vicky. Vale. Per aquí? Cap on anàvem? Estic mirant a veure si tenim una altra cosa per aconseguir dalt d'objecte. Però com podeu veure, el que mola d'aquest joc és que cada personatge té com una missió. Té com una història, no?, per reclutar-lo. Bé. L'únic problema que té potser és el tema dels enemics, que són molt genèrics. Bé. Això ja veurem, podríem tenir... Mare meva. A veure... Aquí si hi havia algun objecte o alguna cosa. Que clar, estic mirant de aconseguir objectes. Si hi ha algun cofre o alguna cosa. Collons a... Collons a la Leon, quines hòsties. Amb el triple... Amb el triple atac. Bé,
veure... És que no me'n recordo si hi havia cofres o alguna cosa. Vale, perfecte. L'únic que ens va bé tot això és per als pots. Anem acumulant pots. Doncs en faran falta bastants. Ja ho vam veure amb les armes. Però mira, les armes em fan falta molts. Vale, genial. Genial, Leon. Vale. Tros de resurrecció. Gastem dues megamedicines i ja fixem el pastor. Tros de resurrecció. Aquest va bé perquè és l'esfet de resurrecció. Has d'anar trobant els trossets i quan tens 4 pots fer la... pots crear la runa. El príncep està en molt fallon ara, eh? La precisió ha baixat una mica, eh? Uau, quin crit, 818. Vale. Perfecte. Vinga, cap amunt. Ara tornem a haurem de tornar a creuar el riu aquest i a veure si trobem la sortida. Vale, genial. Vale. 14, vale. Good. Tot el sumidero toma per saco, home. Bueno, estem acumulant bastants pots, eh? Com dèiem. Travessem per aquí. Al mig del riu. Vale, aquí la granota. Bé, fora. We did it! Vale. Cap amunt. Ara anirem cap a l'esquerra. Em sembla que amunt no hi havia res més. Però podríem mirar-ho, de totes maneres. Vale. Hem d'atacar i ja està. Vale. Vale, aquí ho vam mirar-ho, perfecte. Doncs així, cap a fora. Que no recordava si havíem mirat tota aquesta zona i tal. Hem hagut de tornar a revisar. Bé, Leon. Excel·lentíssim cop. Silence. Vale, genial. Cent setanta mil pots, ja? Vale, genial. Bé, doncs amunt. Salida. Ah, per fi. Vale, doncs hem d'anar cap al castell. O sigui, aquest tros l'hem de tornar a fer, o sigui que... dues vegades. Bueno, hem d'anar... hem d'anar a parlar amb aquell, el Mueller i el Richard. Ai, però amb Mueller. Per el tema del Richard. Ves tornar.
Que fem en Kyle. Vale. Vale, anem cap aquí. I doncs ens teníem... Estem aquí, a què ens diu? Vale, eh? Richard? Escolta, que està... Està vagant per les muntanyes. Què? Està entrant en un... En un estany d'una cascada? Que burro. Si alguna vegada el veu, digue-li que torni ràpidament a casa. Escolti, hi ha més dones aquí que en Rainwall. Vostè sí que és Sanfritza. Vale. Doncs ja heu vist. Ara hem parlat amb aquest Muller. I ara hem de tornar a anar a Cabanya de Castores. Tornar a anar a la cova d'aquella de la cascada. I allà intentar reclutar en Richard. I en Richard està allà. Jo us deia que aquest tros és una mica... Una mica pesat. Però, bueno... Vale, perfecte. Aquí ens permet entrenar una cosa... Vale, aspecte físic. No sé si tenim aquí l'aspecte de màgia. Vale, botigues... Magatzem... Anem a mirar a veure si podem entrenar alguna cosa. No sé si us dic, no hauries de comprar-te d'això. Desig entrenar. Entrenar. Vale. Gaia, resistència. Defensa. Tècnica. Vale. El Leo no té tot al màxim. Vale, Lorelai. Atac. Tens 200, vale. Màxim de peces. I atac. Sailings. Vale, després farem agilitat també. Vale. Belkut. Atac. I ficarem també quants peces d'aquí. La Serasa. Resistència. Més vitalitat. I li pugem també... Aquesta li pugem una mica més tot. Gens. Vale, crític també. Belkut, va. A veure, ens hem gastat tot. Molt bé. Doncs ara, com us he comentat, hem de tornar a Cabanya de Castores. On vol anar? Una altra vegada, a Cabanya de Castores. Aquest és el lloc, sí. Endavant. Vale. I ara hem d'anar una altra vegada a la cova. A parlar amb en Richard. Sortim per aquí. Vale, doncs perfecte. Doncs cap a Cabanya, cap allà a la cascada una altra vegada. Tanque de cascada. I ara hem de tornar a anar cap on hi havia en Richard. Supermissió, eh? Això és pesat. Però segons diuen, un cop tens aquest en Richard, és un dels millors personatges que hi ha en el joc, però... No l'he fet servir mai gaire, podríem provar a veure què tal. Ens hem enverinat una altra vegada. Ara, menys. Vale, perfecte, Leon. Vale. Ara estem més o menys al camí.
Oh, ens deixa una mica de respir. Oh. Bueno, el joc et diu de començar-te a treure enemics, no para. Ens ha deixat caminar una mica. Bé. Sóc que no ens ha atacat en el príncep. Bé, uf. Ens ha anat just, eh? Good. De verí. El bo és que és el que dèiem, anem acumulant pots, que ja sé que aquesta moneda es gasta molt ràpid, sobretot amb el tema de les armes, com he comentat. Això ens va molt bé. Vale, perfecte. Hem de travessar. Que no anem pas bé per aquí. Oh, sí. Que no me'n recordava. Vale, vale, sí, sí, anem bé, anem bé. Aquí és el segon punt de guardar. Pensava que ens havíem equivocat per l'altre, que hi havia un cofre. Morre, amb aquest tros de... Tros de resurrecció. Pensava que anàvem per allà. Jo crec que ens hem equivocat. Bé. Són 82.000 pots. Bé. No ens queda gaire, eh? Després aquí, en principi, hauríem de tornar una altra vegada més endavant perquè encara no podem reclutar un altre personatge que hi ha aquí. Si no me'n recordo malament. Vale, bé. Vale. Vale, guai. Yo. Que no ens el puc carregar. Bé. Per Lorelai. Vale, 186.000 pots. Vale. Ja només hem d'anar recte amunt. I ho veurem allà on hi ha en Richard, i en Richard se'ns unirà. Ah, de personatge. Aquí ho tenim. Richard! Què? Que Muller vol que torni? Uau, torno a casa. Muller està al seu castell, no? Puc quedar-me jo també allà? Sisplau, sisplau. Està bé, aniré cap allà ara mateix. Estàs aliat amb Richard. Vale. Després aquí encara no podem venir aquí. Bueno. Després una altra vegada ja us dic, haurem de venir cap aquí perquè hem de venir a buscar un altre personatge. Però ens falten personatges. Ens falten Galleon. Ens falta... un que es diu Levi, em sembla. I després podem venir a buscar aquest. Vale. Pum. Oh, ha fallat. Vale, bé. Espero que no ens enverini. Bé. Són 90.000 pots. Bé. Buah. Ja per sortir d'aquí, una altra tanta d'allà lluitant, sabeu? En mitja hora, l'únic que hem fet és entrar, vam sortir, tornar a entrar i ja tornar a sortir de la cova aquesta. O bé, ha vingut la pena, hem tingut un altre personatge.
També surt un estornut en un moment, eh? M'està picant el nas. Bé, Bloodline. Vale. Bé, Vicky. Bé. Vale, a veure, cap aquí. Ara hem de fer el camí invers. Tornar. Ja us dic, després anem a... al pont giratori. Quan acabem aquest, anem al pont giratori. Intentarem, doncs, aconseguir un parell de personatges més. I a més, crec que tots els que podem reclutar ja els tindrem fins a aquest punt. Saltava en Sairo, que ja el vam aconseguir. Vale. Bé. Que perdem un parell de directes només reclutant personatges secundaris. El que passa que de moment em sembla que encara no puc saber quants en tinc. Perquè hi ha una pedra, on hi havia la sala de dalt de tot el castell, on hi havia la Serase, que hi ha un monolit de pedra que allà pots consultar com una Pokédex dels personatges que tens, les estrelles que presenta. Rockstar, pares crack. Com anem, com anem? Passeu-vos pel canal del nostre compte Rockstar, tant en Twitch com a YouTube, que ara en el seu canal de Twitch, per exemple, com podreu trobar per Rockstar 85, està fent el nou Yakuza, el Yakuza Like a Dragon, sembla que es diu. Com ho portes? Bé. Hem reclutat un personatge de Rockstar, però per reclutar aquest personatge portem mitja hora, que és, ha sigut, bueno, mitja hora, més el que vam fer l'altre dia, que va ser entrar a aquesta cova, sortir-ne, ara tornar a entrar i tornar a sortir, que és el que estem fent ara. I no hi ha ni cuerda huida, ni manera de sortir de la cova ràpid. Si has de sortir sí o sí, per aquí. Però bueno, ens va bé perquè estem acumulant peles. Pillat amb el príncep, joder. Vale. Només queda aquella. I tu, que t'heu gaire cansat o què, Rockstar? Bé. I a més hem de crear alguna runa, també. Perquè tenim... diverses runes, diversos trossos de runa, i si es podem fer runes, traurem inventari. Si no, haurem de deixar coses al magatzem. És que anem a petar. Vale, bé. Hòstia, ha fallat a sobre. Vaya dia em porten els personatges, fallem-me. Sobretot el príncep. El príncep ha sigut avui... Vale, a veure. Cap aquí. Ja sempre hem de deixar aquesta cova. Aquesta cova a mi em fa molt pesada, sempre. Vale. Hòstia, quina hòstia ha fotut la Vicky. Estava mirant, la Vicky tenia... té màgies de nivell 5. I la Silence també hi ha, de la seva runa. Però de nivell 4 o 5? No sé. Però màxim.
Hòstia. Vale. Tornem al castell. Anem a canviar algun personatge. Els que portem, hi portem algun de nou. Desitja canviar els seus companys de viatges, no? Vale. Per exemple, ara podem deixar... Ruta d'escape. Aquí podem deixar... Deixem la Vicky. Deixem la Vicky. Portem en Richard. Hòstia, nivell 45. No, no, no. Ah, portarem la Subala. Som més forts que 100 homes. No ho demostraré. Va, si no pujarem una mica la Subala. És correcte? Sí. Que tingui un bon viatge, vale. Deixem la Vicky aquí. Està al costat del mirall. Vale, i ara ens anirem... On vol anar? Anem primer al poble Yashuna. A veure si se'ns equivoca. Hi ha d'haver un moment que s'equivoqui la Vicky i ens porta en un lloc que no... No tenim localitzat en el mapa. Bé, anem aquí amb el d'això de runes. Muntar. Hem de tenir trossos de runa per aquí, eh? Tres. Mira. A veure, hem de mirar de... Tros de ser en teníem uns quants. Jo crec que no ens el deixem muntar. Tres rotllos. Aquí, per exemple, aquí hi ha un, l'esfera aquesta, la de Zero. Esfera de bufeta. Hauré de portar-ho al magatzem. Vale. Vale, no. Important. Vale. Hem d'anar, doncs... per anar on volem anar al pont giratori, hem d'anar... on vol anar? Hem d'anar... a Poble Haut. Davant. I des d'allà hem de baixar, com si volguéssim anar cap a... cap a Rainwall, però més d'anar cap a Rainwall hem d'anar cap a l'altra banda. Hòstia, bueno, volia anar al magatzem. Hòstia, ho he fet molt malament. Aquí la passada mateix. Encara que ens costi uns pots, però... Hòstia, he sigut burro. Havia d'haver anat al magatzem i deixar coses allà i... Portem 40 minuts, eh? I no m'he entrat. Vale.
Vale, a veure. Això que fem és per aconseguir un personatge que es diu Sorensen, que el vam veure l'altre dia, que era l'ajudant d'en Babaix. I ves un cop tens en Sorensen, l'ajudes, ves se t'ha d'unir en Babaix amb la Lu. Un personatge nou que es diu Lu, la nena. Bé. Subala, bé, nivell 10 ja. A veure si pot pujar ràpid a nivell 20 i pico, 20 i pico 30, per dir-ho de manera. Hòsties. What the fuck? Rorqual. Això és com un élite, això. Sense arma? Bé. Més de gai. Bé, bé, som-hi, som-hi. Heu vist l'hòstia que m'ha agarrat, no? Va, va, som-hi, som-hi, som-hi. Ja ha fallat. Bé. Vale, això ens ho quedarem. Com anirem per l'altre de sumidero. I l'altre desistirem tot. Vale, això és Rainwall. Que ara podem entrar aquí. Ya que no sé qué. Eso es bienvenidos de esta ciudad. Runas. Runa de agua. Y a la Subal le donaremos una medicina. Vale, bien. A ver si se aguanta un poquito más. Vale. Aquest cràter ens hem de quedar amb aquest cràter que també haurem d'anar més endavant, eh? Bueno, amb aquest forat que es veu allà. És un cràter. Vale, bé, som-hi. Pues, hòstia. És un cop del Lurley i a tomar pel sac. Bé, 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 bé. Hem d'anar aquí. Hòstia, un bitxo d'aquests. Això matava un merder. Vale, bé. Aquí vull go. Pam, pam, pim, pam, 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 pam. Bé, 410. T'han deixat bastant tocat, eh? Va, som-hi, som-hi. Here we go! Here we go! Bé, príncep. Príncep Leon. Bé, la Subala ja a nivell 14. Pont giratori. Aquest diu. Des de l'altre costat poden girar el pont quan vulguin atacar. L'únic que podem fer és estar atents. Com s'imaginar és bastant frustrant. Està clar que no es pot fer res, ja que el pont només es pot posar en marxa des de l'altra vora. Però em pregunto si no hi haurà alguna forma de desactivar el pont per complet. He escoltat que l'inventor que va dissenyar el pont viu a Estris. Vale. Això és el que ens interessava. Ara amb això hem de tornar, hem d'anar a Estris
parlar allà amb en Babaix i ens acompanyarà en Sorensen. Param pam. On vol anar? Cap a Estris. Sí. Endavant. Vale, perfecte. Vale. Anem a baix, era per aquí. Bueno, per aquí no vam anar-hi, em sembla l'altre dia. Vale, aquí és per comprar. Vale, vale, vale. Casco de Minamoto. Cuit de gran tro. Anem a vendre. Centro de forces, fer de verí. Vale, fer de ponzoña. Casquete. Aquesta també la deixem. Vale. Fer de son. Tenim una, aquesta la venem. Això també ho deixem. Teníem 6, oi? Trozo de acero. Vale, sandàlies. Espera que tot va bé. Fer de silenci. Ah, bueno, tenim ullet de mazmorres, ho tenim aquí. Jo també. Mansegai. Cota de malla de la terra. No és una mica velocitat, però és clar, el que ens dona. Espinilleres. Vale. Antaletes llama. Antes de seda. Vale. La subala també. Vale. Va molt bé. Vale. I després anem a vendre. Sa de tos, això ho podem deixar. Anem a comprar. El que siguin personatges molt lents, que no ens importa gaire. No. És que, per exemple, a l'Io li puja molt. A l'Orelai també. Ah, bueno, és que clar, no tenim sovint spots també ara. Vale. Roba de pell. Vale. I després aquí. Dos. Serase. Vale, casquet.
Vale. Los senderos ni desafortunados. Ah, no, no... Es más que ahora pregunto si me spots. Comencem. Bona feina. Vale, conjur. Espada màgica. Vale. Trion. Màgia. Conjur. Vale, anem millorant això. Defensa màgica. Vale, espasa màgica. Serase. Vale. Això per aquí no havíem anat. Que és curiós, eh? Que no hi haguéssim anat aquí, però bueno. Vale. Si ens hem millorat una mica els personatges, ja està bé. Ah, aquí tenim per combinar, traçar una cosa. Bonsai. Bonsai de bambú. I veig tot això, per exemple, això que tenim aquí, però això ho podem portar al castell i decorem el castell també. Amb gerros, bonsais i aquestes coses. Ara mateix estic ocupat, si necessito alguna cosa, parli amb en Sonensen, que està per aquí. Oh, príncep, ha tornat a preveure els beneficis dispositius mecànics del professor. Volem parar el pont giratori, què? Parar el pont giratori? M'ho poso aquella idea, el pont giratori és una de les millors creacions del professor. Molt bé, desitja veure el pont. Professor! Aquest antic pont... quasi no es mou ja. Quan ho fa és només per ajudar un soldat sense escrúpols, ho veu? Ho veus? I qui els necessita? Jo no vaig construir el pont per algo tan terrible. Té raó, professor, sense dubte. Vostè va construir el pont per al bé de la gent i... Era un exemple de bellesa, la bellesa dels engranatges i la seva capacitat per funcionar sense intervenció de l'home. Després van arribar aquests soldats i van tirar pel terra el seu veritable fi, aquest artilugi. Qui necessita aquest trasto? Sí, esclar, té tota la raó. Sí, doncs clausurem aquest malit trasto i aquests tontos sabran el que se sent sense un pont. Sí, esclar, professor, l'acompanyaré. Doncs, bueno, príncep, som-hi, anem al pont giratori. Sonsen, va baix. Ens deixen... Vale, ens ha d'acompanyar en va baix. I en Sonsen. Sap molt greu, s'ho bala, però des d'un Sonsen aquí. Vale. Doncs ara només hem d'anar cap al pont giratori. Només. Us he escoltat. Lu! Com t'atreveixes a mantenir-me un secret d'un desenvolupament tan fascinant? Jo també puc anar, veritat? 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 Suposo que sí. De veritat? Està bé. Però qui té... Qui t'ha posat el mando? Sembles més jove que jo. I tot. Petita Lu, en realitat és el príncep... Oh, no importa. Som-hi. Per poder posar-nos a mans a l'obra, tinc que seguir amb els meus engranatges. Sí, som-hi. Lu s'ha unit. Ara t'hem de portar la Lu. Sembla Lorelai.
Vale. Aconsegueix un vaixell. Amb un vaixell podrem entrar en el pont giratori per un pilar, però tenim que donar-nos a pressa. Vale, ara... Tallet amb a baix. De totes maneres, si veiem que anem molt malament amb aquest equipet, perquè l'ideal seria, que és el que vull mirar de fer... Deixem-me canviar un moment la formació. Ah, no, l'intercanvi. Ficarem un Goku d'aquí. Hem d'anar a aconseguir un vaixell, però esclar, el vaixell és millor tornar al castell. Però vull mirar a veure si surt algun combat, però com a mínim per levelejar ràpid aquests dos personatges. Ha parit. Ha fet atac preventiu, eh? Bé. Bé. Bueno, 6 i 4. Uf, ens costarà, eh? Bueno, anem cap allà, és igual. Vale. Cap al castell. Vale, anem a... Ai, aquí no anirem de fer res. Vale, anem cap, diguéssim, cap al... al port. D'aquí. I mirem d'anar-hi des d'aquí en vaixell. Pont giratori. Vale, tenim el pont giratori, tenim un nou lloc. Vale, ens saltem tot el viatge de vaixell. Vale. Uau! Llavors, aquest és l'aspecte que té a l'interior del pont giratori. Hòstia. Iuhu, qui són aquests? Els guardes mecànics que vaig dissenyar perquè s'activessin automàticament i ataquessin a qualsevol intrus. Atacar qualsevol intrus? Sí, però el professor és un portent, així que haurà d'assegurar que no ens ataquin, no? No diguis tonteries, Lu. Les màquines no poden diferenciar una reina d'una donzella. No se'n recorden de mi. Què? Vale. Doncs a lluitar contra els bitxos aquests. Hòstia, 4, eh? Una travessura. La runa. Runa de l'aparato. Tot que no ens matin en... en Sorensen i... la Lu. Bé, un menys. Vale, doncs res. Va, som-hi. Here we go. Pam, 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 pim, pam, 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 pam. Menys. Bé, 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 el cul. Vale, tenim una pintura. Tenim aquí un punt de guardat, això ens ve de conya. Després, un cop acabem aquesta missió, tindrem els tres personatges aquests. Aliats.
Espera, què és això? Habilidad épica, armadura de dioses. Ah, no sé qué era, no me recuerdo. Vale, aquí tenim dos escales, anem per una cada una i ja està. Vale, bé. Ens van donant pintures, que això després vendrem a un altre puesto i podrem aconseguir un altre personatge. Tornes a Calibre, però no tenim lloc. No tenim lloc en lloc, m'acabo de dir. Anem a gastar medicines. Vale, perfecte. Desequilibri. A veure si me'n recordo tot això com anava. Vale, som-hi. Vale, hem fallat amb molts atacs aquí ara. Bé, Zagai, tot esquivant. Bé. Bé, ja tenen nivells 17 i 18. Ja anem, vam pujant de mica en mica. Vale. Ara aquí tenim... Ah! Cuidado. Vale, però el bosc que no ens fan res. Bé, bé. Bé. De sonidos 3. Uau, és increïble, és com... Sóc un cavall robot gegant, mireu-me, és genial. Una altra de les magnífiques creacions del professor Splendid, una obra d'art. I aterrador. Per aquí arribarem al centre del pont giratori. Anant de pressa. Ai, aquí ve. Això és boss, em sembla. Digue'm, Rockstar, digue'm. Vale, aquí caminem personatges, eh? Si no, no hi haurà pas manera. Si ho hi vol... Pall de Troia, ja veus, tio. De per defensar un molí, pon, eh? Bé, ens ha matat la Lu. Hòstia. Anem a canviar. Anem a ficar la Serase.
Pedazo enemic, eh. Tac conjunt. Vale. Anem a triar... La Serasa, que és la millor maga del joc. I que s'entén el coll de Troia aquest. O que és un que val un peine. Màgia Meteoro. Pum! Què t'ha semblat? Què t'ha semblat la màgia Meteoro? Està trencadíssima aquesta tia. És el millor maga del joc per alguna cosa. Increïble! Que bonic! No pensava que seria ni la meitat de genial. Bé, bé, tio. Bueno, d'aquella manera. Avui emprenyat. Emprenyat com una mona, però bueno. Com podem parar-ho? Tindrem Can Racing obert la setmana que ve o no? No sé què fer, tio. No sé què fer perquè... Només et deixen obrir de 6 del matí a 5 de la tarda. I aquella... És que... Si no pots obrir fins a les... 8 del vespre, 9, és que el bar que tenim nosaltres, part de la feina el fas a la tarda. I clar, si no et deixen obrir més enllà de les 5, és que no sé què fer, no sé. Tinc un moment que estic bloquejant. No sé, potser hauríem de fer els bocins, no? Destruir aquesta magnífica creació. Potser sembli massa... sigui massa, vull semblar massa, però tranquil, serà molt divertit. Per això... ningú va destruir res. Amb això n'hi haurà ser suficient. Aquest pont giratori ja no girarà, no girarà més, ja està. Feina feta. Eh? Professor, ha tret aquest engranatge, no? Però si només traiem un engranatge, podran arreglar-ho fàcilment. Tindrem que fer un duplicat exacte d'aquesta peça perquè aquest pont torni a girar. Jo sóc l'única persona de tot Valena capaç de construir un engranatge així. Professor, absolutament increïble, genial, inspirador! No és que hagi sigut apoteosi, però com a mínim la feina està feta. Tasca. Guardaré això en el taller. És hora de tornar a casa, sí. De seguir... amb els meus meravellosos engranatges, sí, esclar. Vale, hem d'examinar per aquí... Hem d'examinar per aquí, abans de sortir. He de trobar un quadro que per portar en un paio per tenir un altre personatge més a més. Vale. Saltar una sala per... una tramada d'escala que anem mirant. Vale. Aquí no hi havia res més. Ah! I tu què, tio? Com estàs? Era cansat o què? Vale, som-hi. Vale.
Vale, això ho deixem a part. Avui n'has currat, ah, hòstia, genial, doncs. Arribi un dia de descans, tio. Ah. Doncs ja et dic, no sé què fer, tio. Van ben fotut. I a sobre el 30%. O bueno, a mi això del 30% no m'ha fet gaire bé. Jo ho omplio per el 30%, ojalà. Sí, ojalà pogués tenir jo el 30% del bar sempre. Anem a conservar totes les pintures perquè... Perquè no sé... Perquè hem de tassar pintures amb un paio. Perquè hi ha una pintura especial que hem de portar. Vale. Anem per aquí. Vale. Que no sigui aquí, eh? I ara hem de tornar cap a Estris. Un cop que ens sortim d'aquí. I penso un cop acabem ja tindrem a... Sembla que amb, no sé si amb els tres o només en Sorensen, ara no ho recordo bé. Sembla que en Dem s'han donat els tres. Bé, bé el cut. Vale. Tenim diverses pintures aquí. No mal que no aguantis, hòstia, és que... Uf. És que a més... És malsinat, perquè... A vegades sembla que estiguis bé, i de cop i volta... Et ve... ve una pàjara... Deixa'm baixar, que no m'enfio. Deixeu mirar de totes maneres un moment una cosa. Hòstia. Bé, deixa'm... Us poso així que si no, que no... Que si no us llegirà la música ara. Vale. Un moment, nois, estic mirant una cosa. Vale. Genial. Tenim moltes pintures i m'interrogant. Hòstia. Una altra vegada. Un altre combat, bueno. Bueno. A veure si podem tenir tot això. Maria! Bé. Que és increïble, és la vida d'en Sorensen, eh? Tot merder. Pintura de... Vale, tenim bastantes pintures de i tal. Això ens ha de servir, eh? Que no sortia del pont giratori. Vale. Vale,
cap aquí? Ah, no, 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 perdoneu. No, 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 no. Hem d'anar cap a... cap a Estris. Per acabar de fer tot el tema de... Passa aquí, sí que podem posar... Ah, veureu, podem decorar amb coses. Per exemple, aquí podem... col·locar una d'Uraia. Ja podem anar, podem decorar una mica el castell al nostre gust. Això mola, te'l pots mig personalitzar. Doncs això, veieu, està guai. Després pots anar buscant objectes i personalitzar el castell una mica d'aquella manera, no? Però... te'l pots mirar a personalitzar. Va, ens anem a Estris. Genial. És com el que diu els... de les poques coses que hi ha a part de la trama, és el que pots fer això, decorar el castell, fer les partides amb aquella, la ninfa, però allò és un minijoc que només és amb el personatge aquell. Em sembla que després no hi pots jugar ni més, em sembla. Vale, a veure què diuen ara. Aquest engranatge l'haig de guardar bé, perquè si tingués que fabricar un altre igual, tardaria mesos a aconseguir-ho. Sí, és clar, professor. Vist que ha sigut molt divertit. Vinga, no és el més increïble que heu vist mai? Veritat, veritat, veritat? Per cert, qui ets? M'has vestit d'una forma bastant estranya. Ets algun nen ric o alguna cosa així? Sóc el príncep. Eh? Sí, he intentat dir-t'ho, però no m'has escoltat. Per res, de debò, el veritable príncep? Llavors he participat en una aventura junt amb el príncep. Sí, és així. I hauries d'anar a... hauries de vigilar les teves formes si... És totalment increïble. Aniré a explicar-ho als meus amics. Oh, cel, el dimonis. Li prego que em disculpin per ella. Bueno, suposo que en realitat no és culpa meva, però és que... Sant Encent, necessito la teva ajuda. Vine i obre aquest armari, pots? Clar, ara mateix vaig. Haig de tornar a la feina. Ha sigut un plaer veure l'interior del penjaretari amb vostè. Sant Encent, deixar l'equip. No l'ha deixat l'equip. Què passa aquesta vegada? Pensava que ja m'havia ocupat d'aquell pont giratori, no? Però vingui amb nosaltres. Ah, llavors s'ha d'anar a compte de la meva habilitat tècnica. Bueno, això no em sorprèn, però és que estic ocupat. Bueno, ja sé, Sor Encent. Sí? Tu aniràs a treballar al castell del príncep, sí? Això estarà bé. Quina gran idea. Eh? Però, professor, vol dir que estic despatxat? No, és que estic molt ocupat aquí. Així que tu aniràs al bon lloc per fabricar dispositius mecànics per al príncep. Vol dir com... representant del taller del professor Babaix? Gràcies, professor. Posaré en pràctica tot el que m'ha ensenyat sobre mecànica. Príncep, estic desitjant servir-lo. T'has aliat a Sor Encent. Bé. Més endavant s'uniran els altres, eh? Bueno, príncep, què puc fer per vostè? Ves al castell d'en Rissaguen. El castell d'en Rissaguen? Què? És el nou castell del príncep que hi ha a Llaxeres? Llavors, haig de dir-me aquest castell, entesos? Professor, és hora d'anar-me'n. Bé, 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 bé. No és tan fàcil com penses, sobretot quan el teu ajudant està fora. Dimonis, quan podré portar la feina al dia? Sembla que no es podia unir encara, el que veig. No és tan bueno.
Vale, només encara no pot venir. Però més endavant el podem reclutar, aquest també. Bueno, n'hem aconseguit un. Eren dos personatges, de moment. Anem a mirar a veure si vam tenir el tercer. El tercer del dia. Ja veus, estem perdent més temps per anar a reclutar tots els personatges, que és la gràcia del joc, al final. A veure la trama. Els personatges i això. Vale, ara hem de tornar al castell. Vale, hem de tornar al castell, ara hem d'anar... On vol anar? Poble Haut. A veure si podem aconseguir l'altre personatge que us comentava. Després mirem a veure quins personatges ens falten. Però em sembla que ja quasi, quasi, si agafem, si reclutem aquest, és el... Són tots els personatges que podem tenir de moment. Em sembla que anem bastant amb el que podem reclutar, el que tenim. Vale. Anem amb aquest. No entén res. Deixa'm mirar un moment. Bé, ens faltava en Zunda. Deixa'm mirar un moment una cosa. Que estic mirant una guia, però veig que em falta... Deixa'm mirar una cosa, nois. Perquè és que ara ja pensava que tenia un personatge. Aquesta aquí no sé si està gaire bé. Deixa'm mirar un moment. És que... Uf. Vale. A veure, un segon, nois. A veure, un segon, nois, que estic buscant aquí una altra guia. Perquè em pensava que ja ho tenia i veig que no. Vale. Hem d'anar entrant i sortint d'aquí. És gaire llarg com Mario Sunshine, hòstia. Home, era llargot, el Mario Sunshine. No? Hem d'entrar i sortir fins que surti... Vale, no. A veure què ens diu aquest.
Ara se l'ha vist la bellesa d'aquesta concepció. Miri, n'he col·locat el veritable significat de l'art com blanc. Vale. Un quadre blanc, així, imagineu-vos. A veure, tornem a... entrem i sortim de Haut, a veure si es resseteja. Si no, haurem de tornar al pont giratori. I aconseguir més pintures. Però amb aquest li hem de presentar la pintura. És que també això és aleatori, joder, no me'n recordava, pensava que era bastant automàtic. Hem de tenir pintura amb interrogant d'aquesta, fins que es fixi. Vale, podem vendre això. Vale, a veure si és perquè portem això. També podem vendre el bonsai de bambú, si ens tenim més pots. Això és més estat. Veia quadre... Oh, ens ha sortit, nois. També de sort, surt a mirar, ens ha sortit. Això és més estat. Veia quadre més raro que té allà. Esperi, és el que crec que és? És... no pot ser. Aquesta composició, aquesta combinació de colors, aquest... aquest domini del pinzell, no hi ha dubte, no hi ha dubte. És una pintura d'Ivanov. Carai, es nota la diferència quan no hi ha res com un original. Tot el que he fet fins ara ha sigut un sacrilegi, un insult a l'obra original. Sóc un delinqüent. Gràcies, gràcies! He estat venent coses que mai hauria deixat passar com a tastador d'art. Gràcies a vostè, m'acabo de donar compte. Ja no m'importa el que pensin els artistes farsants i els falsificadors d'aquesta ciutat. A partir d'ara vull treballar com a, amb vostè, només amb vostè. Deixi'm acompanyar-lo. Bé, bastant. Vamos. Deixi'm que tiri tota aquesta basura i tots aquests, aquests gargots i tanqui la botiga. Em reuniré a vostè quan hagi acabat aquí. Fins aviat. Bé, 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 nois, bé. Deixeu-me mirar si podem mirar de reclutar un altre. Vale, aquesta re. Vale. Deixeu-me mirar un moment, nois. Vale. Vale, això va bé. Vale, bé. Que ja ho tenim. Vale. Anem a aconseguir un altre, doncs. Encara tenim temps. Que ho haig de mirar perquè és que hi ha alguns que no me'n recordo. L'altre dia vam buscar-ne un, no va haver-hi manera. No ho farem ara. La Zunda, un enano. I després em sembla que ja els tindrem tots els que podem reclutar fins a aquest moment. Després sí. Hòstia, és que... aquestes guies són molt estranyes, perquè... hi ha una que està bastant bé, que és la que estava mirant a Mary Station. Pot dir, no és cap secret. No, estava mirant Mini Station i està bastant ben separada pels moments, sabeu? Si esgotem aquest,
Em sembla que ja tindrem, ja els tirem a tots. Sí, només ens falta aquest que el podem reclutar, eh? I després ja podrem avançar en trama. Que s'ha de fer amb passos aquest joc, si es vol fer bé, eh? Amb tots els personatges i tal. Quins personatges portem? Haig de canviar, haig de portar un altre personatge diferent. A veure... Portarem a... la Kisara. És un plaer... I... Lorelai... Muron... Lun... Sorensen... Subala, va. I a més aquí hem de portar... un d'un altre de Puyo, que és en Takamu. Seré una ruta d'escape de seguida, vale. Correcte. Que tingui un bon viatge, vale. Ara hem d'anar al campamento dels enanos. On vol anar? No. Campamento dels enanos. L'altre dia vam provar-ho de fer i no va haver-hi manera l'altre dia. Vale. I en teoria la sortida... Ah, ui, mira... Mare meva... Mira on estava. Mira on estava la Zunda, que no la vaig veure l'altre dia. Està aquí. Aquí. Humans? Per aquí no ve molta gent com vostès. Estava aquí. No la veia. Es mou un bolet, tu. Eh? Em pregunta què faig? Excavar respiraderos. Quan es baixa a viure sota terra, està ganant molt de compte amb la ventilació de l'aire, es vicia molt ràpidament. Els humans ni tan sols pensen en l'aire. Simplement excaven com bojos, sense pensar en les conseqüències. Per això tinc que anar tot el rato excavant respiraderos. Per cert, el meu nom és Zunda. Què? Què pot voler de mi un noi humà com vostè? Vine amb vosaltres. Eh? Anar amb vosaltres? Per què tindria que anar amb vosaltres? Uau, ho entenc. Llavors, vostè és el príncep. Però no entenc per què haig d'anar amb vostè. Ah, ja sé. Pot ensenyar-me una d'aquelles finestres humans, diuen finestres o els aspiradors, no? M'agradaria veure una. Que saber per què? Només hi ha una manera de fer respiraderos. Portem molt de temps fent el mateix tipus de respiradero. Però resulta avorrit i no suposa cap desafiament. Has de fer alguna cosa nou, entén? Seria bo per mi tenir oportunitats de veure una de les finestres dels humans. Però no em refereixo a la finestra d'una casa feta de pedra i de fusta. Aquest tipus ja les conec. Què em diu? M'ensenyarà una finestra? Si em promet que m'ensenyarà una, els acompanyaré. Està bé. Genial. Som-hi, ensenyi'm la finestra. Tinc de Sant Nit a l'equip. Ah, vale. Ah, és de Puyo, la Zunda. Doncs deixarem... a la Sialitz mateix. Sí, va, som-hi. Vale, portem la Zunda. I hem d'anar a Lunes, ara. O sigui, què hem de fer? Ara hem d'anar a Lunes i ensenyar les festes de l'habitació de la Hasward. Vale, sí... No. Des de Poble Haut una altra vegada. Endavant!
Aquest també pots perdre, perquè clar, et diu això, és com una endevinalla, no? Ensenya'm unes finestres que no sé què, no sé quantos. I si no ho mires ben bé amb una guia, costa. Hem d'anar cap a Lunes, ara, doncs. Hem d'anar cap aquí. Hem d'anar a Lunes, enrere. Vale, a veure si sóc pujant també una mica aquesta. Tens a dormir de 3 a 2, eh? Fallat. Falla. Vale, fora. Vale. Vale. Al final tenen més gent al castell que les ciutats, eh? Us estem emportant a tots. Mira com camina la Zunda, com corre. Vale. I ara hem d'anar avall. Hòstia, cuidado, eh? Cuidado, cuidado. Vale, vale. Bé, l'hem adormit. Bé. Anem a fer un atac conjunto. Quatre. Està combinat. 5-6-8. Bé, uf! Bueno, aquí hem fet una bona pujadeta ara. M'hauré de fotre una curació, aquí. Ens ha fet bastant mal a tots els personatges aquí. Hòstia! Hòstia, els Godwin! Tropes de Godwin, aquí. Un amanecer. He de pensar que sortim... Vale, bé. Vale. Hi ha un menys. Però passes de matar, eh? Bé. Vale. O sigui, per aquí no podem anar. Hem d'anar més amunt. Hem de trobar l'Urda. L'Eufo aquella. Hòstia! No me'n recordava que podia sortir aquest bitxo aquí. Ara, el perillós que anem amb passatges una mica baixets aquí. Ha fallat? Hòstia, has deixat tonto el príncep. Allà.
Va, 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 va. Doncs això ha tocat el príncep molt, eh? Molt tocat el príncep ara. Vale. Ja s'ho podem derrotar, vol dir que pugem bastants nivells, eh? Si el matem. Què, està espècie de drac? Vale, a veure. Encara aguantem. Encara no, encara no està. Deixa'm curar-me. Vale, ataque. Vale, cuidado, eh. Curem, curem una mica. Aquest tio, que pitjor guant, eh, ara? Ah, va, que va recuperant una mica el ritme de Molodor. Hòstia, va una mica petant, no? Vale, vale, guai. Hòstia! La runa... Runa de la còlera. Anem a activar runes. A veure aquí, per aquí va ara. Príncep. Té amb la runa de l'amanecer. Bé, uf. Podrit de drac. Armadura dragón de fuego. Va, tenim una... Ens ha sortit una cosa guai. Armadura dragón de fuego. Tron fuerza. Vale. Aquí a Lourdes. I això? I això? Vol anar a Lunes una altra vegada? Sí, som. Entenc, llavors també, també hi aniré jo. Des de l'equip Lourdes. Deixarem l'Egbert ara, si cas. Vale. No guanyem tants calés, però bueno, és que necessitàvem per venir cap aquí. Vale, perfecte. Conclave de l'oràculo.
S'ha llestat a la finestra? No tinc tot el dia. Aquí no? Deu ser doncs aquí. Això és una finestra? Bé. Uau, com que això és una finestra. Entenc, llavors així és com es fan els humans. Aquí hi ha molt que aprendre. El meu fan de tisana nana torna a estar en flames per primera vegada en molt de temps. Gràcies. Ah sí, és el que vol. Li vaig prometre, els acompanyaré. T'has aliat a la Zunda. Hem de deixar l'equip. No puc deixar la meva feina a mitja, així que primer haig de tornar a casa. Quan hagi acabat, aniré directament a casa seva. A més, els elfos poden travessar el bosc. Ha, ha, ha. Té que ser una broma. Jo podria passar per aquí fent un forat en la terra sempre que vulgui, o no. Com podria perdre'm en un bosc? Molt bé. Doncs espavila't. Nois. El que farem és tornar cap al castell. Sí, el que farem és tornar cap al castell i un cop arribem al castell ho deixaríem allà, ja per al següent vídeo, perquè ara ja tenim dos personatges que podem recordar fins aquest moment. Bé, mentida, n'hi ha un que en teoria posa que el podríem recordar, però no, ens falten personatges. Encara no podem, perquè hi ha un personatge que hem de tenir molt més endavant a la història i fins que no el tinguem no se'ns uniria. O sigui, de moment tenim tots els personatges que podem ara. Retirada. Hem abandonat el combat per anar ràpid. Som-hi. Bueno, anem bastant bé, eh? Tampoc ens estan matant molt. Se'n va del bosc, com a bàrbar. Sí. Sí, se'n vaig. De veritat, llavors, vagi amb Déu. Quin caràcter, eh? Joder. Us ha deixat l'equip, vale. Bueno, hem aconseguit uns quants personatges, bueno. Ja et dic, ara tenim dos personatges que podem recordar fins aquest moment, en principi. L'únic que podríem provar... Però en sort no se'ns unirien, eh? De les maneres. No es pot portar. Vale. Doncs bueno. Ara tot això se'ns ha anat omplint de penya. Aquí tenim bastant. Aquí tenim tots aquests ja. En Sairo. Sairo, hola príncep. Vaja aquesta que té vostè aquí. I amb tots els seus nous aliats imagino que van necessitar moltíssimes provisions. El meu net Shinro també té un establiment aquí. Va ser un dur competir... Serà dur competir amb ell. Ho, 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 ho. Doncs bé, de mica en mica se'ns va omplint això, eh? Aquí tenim en Sorensen. Quan es va activar el dispositiu a les ruïnes de la presa, es va començar a treure aigua al llac Ceres, veritat? Em pregunto com funcionava. Anàvem en granja, és veritat? Ves aquí se'ns farà un ascensor. En principi se'ns ha de fer un ascensor. Ai! Anem a guardar partida, no? Si ves això ho farem el pròxim dia. Doncs res, nois. Deixem això avui per aquí. Moltes gràcies a tots per estar aquí un dia més amb mi. Hem tingut un vídeo bastant llargot.
que es ve 2 hores i per aconseguir 4 personatges, o sigui... Bueno, ens està sortint bastant bé, tot el tema. De moment tenim tots els personatges que podem reclutar, fins a aquest moment els tenim tots. Per tant, no estem perdent res. I això vol dir que en principi anem cap al camí de veure el final bo del joc. O sigui que guai. Diu en Rockstar, vinc a jugar a Karakote. Aquí ho fem bé tots, tio. I res, passeu-vos pel canal del nostre company Rockstar una altra vegada, com us ho he comentat. El podreu trobar per Rockstar85, tant a Twitch com a YouTube. I res, nois, passeu-vos pel seu canal també. I res, us deixaré amb una raid, si m'ho permeteu. A veure aquí podem fer raid. Va, doncs deixem en Shake Naga, que està molt Genshin Impact. Si no tinc ningú més, tampoc. Perquè l'altre jugava a Valorant i no sé, jo crec que és millor jugar... que es vegi el Genshin Impact. Doncs res, nois, ens veiem en propers directes. Demà estarem a YouTube amb un nou directe del... del Xenoblade. I aquí tornem demà passat un dia més, aquí a Twitch, amb un nou capítol del Suicoden 5. Fins la pròxima, nois. Bona nit.